doncs la idea va sortir els companys el 2008 a l'agost quan el Pic d'Estats ja ho van estar rumiant, van dir fer-ho i vam començar a entrar en marxa i hem fet diverses excursions. Per què excursions? Perquè vam conèixer Catalunya, conèixer els llocs, després, com bé heu dit, per estimar Catalunya l'has de conèixer, després també l'esforç de caminar, d'assolir una fita, dius, jo vull fer aquest cim. Del cim tindràs la recompensa quan ets a dalt, no només de veure el paisatge que pots veure, sinó que és de privilegiat, no ho veus des de casa. Però també haver fet l'esforç, ets al cim i dius, ostres, he fet tot això, vinc des d'allà baix. Estàs cansat, mentre puges pots dir, m'entorno, estic cansat, però no. Tu has de fer l'esforç d'arribar al cim. I això és un valor que s'està perdent. Ara, com heu dit, ara moment, cada cop hi ha més enduraria, diguéssim. I això és un valor important, esforçar-te per assolir una fita. Després, hi ha coses que hem fet. Com hem dit a la Pica d'Estats, aquest any hi hem tornat,